Estem aquí en directe des de Torroella de Montgrí. Mig encostipats, caminant per aquests boscos tan bonics. Només hi ha un arbre, però bueno, són bonics. Ara anirem cap al castell. Aquí no es veu, però hi ha un castell. Em sembla que ens hem equivocat de camí. No. Ecosistema, un coche ecológico. Què queremos tener? Ja es veu el castell. Que bonic i que trencat. Sembla fet de pedra. Però també sembla un decorat. Ja hem arribat al castell, un lloc molt bonic. Què? Això no és. El castell encara està allà. Ja? Comença a ploure. Entrem al castell i així no ens mullarem. Què? No pot ser, no té sostre. Ai, com costa. Ostres, he pujat per res. Doncs jo no m'he mullat, he passat per aquella torre. Quin aterratge més por. Ricard Vidal, Produccions TV, Torroella de Montgrí.